Jo li dic que si fa contra l'antidòping, no, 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 ja és una cosa increïble. Hi han coses. Gràcies, és maco, eh? Aquest és tu. No, aquest sóc jo. Era jo. És xuleta de Joanet, eh? La veritat és que Ciutat Vella és un districte molt important per nosaltres, és un districte molt important per la ciutat. Tots sabem que Ciutat Vella ens la juguem. Aquest és un districte estimat, volgut per tots els ciutadans. És la imatge de la ciutat, és un lloc on tu pots transformar les coses. Quin és l'error que s'ha comès a Ciutat Vella durant molts anys? Creure's que transformar les coses és el decorat. És un problema de ser capaços de canviar aquesta Ciutat Vella, donar-li força. Primer es canvien fent el que fa la Mercè Homs i tot el seu equip, que és estimant Ciutat Vella. En 4 anys nosaltres ha vingut a Barcelona uns 7.000 milions d'euros. La inversió estrangera en turisme no arriba al 3%. La inversió estrangera, el 21%, és en noves tecnologies. Nosaltres necessitem aquestes inversions. Una ciutat que no és només turística. Sí que és turística, però no és només turística. Creació de llocs de treball, creació de llocs de treball, creació de treball. Per què? Perquè hi hagi més benestar. Aquest és l'esforç que hem de fer. I això no es fa en 2 ni en 4 anys. Per això és pel que jo demano el vot a favor de la gent. Perquè volem transformar aquesta ciutat amb col·laboració de tothom, però necessitem estar a temps per poder fer les coses. Hi ha gent que es creu que la manera de construir la ciutat es basa en la protesta, la crispació, el dir disbarats, el generar segons quines pressions. Nosaltres hem de construir la ciutat entre tots, col·laborant entre tots, tenint clar que hi ha coses que les hem de fer sempre tots, mani qui mani. I això es fa amb equips. Això es fa amb equips. I jo tinc una sort i una cosa especial, que tinc la sort de tenir persones, tenir equips que funcionen molt bé. Mercè, és un honor treballar amb ella. És un honor. Genera il·lusió, genera entusiasme, tossuda com una mala cosa. Una ciutat no la fa un alcalde, no la fa l'equip, la fem entre tots nosaltres, i només demano una cosa, actituds constructives. La campanya s'acaba, queden molts pocs dies, de la mà de tots nosaltres està com continuem. Jo demano a tothom que concentri el vot, que tingui molt, molt, però molt clar què és el que prefereix. Si la gent que estem per construir, per anar endavant, per fer les coses, de buscar la col·laboració, de buscar la col·laboració entre tots, o la gent que el que vol és la confrontació, la crispació. Jo crec que la ciutat la fem entre tots. Si vosaltres creieu en una ciutat de tots, voteu Xavier Trias. Gràcies.